Esquerra 7 rapidíssima, contra dreta 8, tope fora, doble. Espera, espera, espera. Esquerra 7 rapidíssima. Sí, contra dreta 8, tope fora, situa 80. Dreta 8, tope amb fe, per esquerra 9, 50, i el senyal. Esquerra 9, menys, ja ho frenar molt amb 80. Espera. Sí, és que estem al cruce. Esquerra 4, tanca 3, menys, ample, possible llençol. Va, que no es veu res, tio. 80. Oh, bona. La mare que t'ha parit. La mare que t'ha parit. 38 tope. Aquí ho teniu. Ah, esquerra 9 tope fora. I el Jofre a la vall, esquerra 6 menys putatín. 40, situa. Miquetard, dreta 6 menys final ras. Per Miquetard, esquerra 7 possible tope. 80, situa.